La figura d'un drac de trets orientals sostenint un fanal i un ban obert a la cua es troba a la façana de la casa de Bruno Quadros, a la cantonada del carrer de Cardenal Casañas amb la Rambla. Aquesta figura exòtica i tota la decoració exterior de l'immoble, conegut també com la Casa dels Paraigües, és obra de Josep de Vilaseca i fou dictada pel mateix propietari de l'edifici, atenent-se no només a les corrents orientalistes, sinó al fet de que molts dels objectes i accessoris que es venien a la botiga eren importats del Japó. La idea del drac, els fanals, portes o façanes dels edificis va tenir molt d'èxit a la Barcelona modernista del segle XIX, que ho va incorporar a la decoració dels immobles i que esdevindria tot un símbol de Catalunya associat a la llegenda de Sant Jordi.